I ara us vaig explicar com posar i treure els guants de protecció. Abans ens rentem les mans amb aigua i sabó i eixugats amb paper o amb el gel alcohòlic. Llavors ens posem els guants. I ara ens els volem treure. Fem una pinça al palmell de la mà contrària, tirem del guant, l'amaguem i ara amb el dit estirem i ja està. Aquesta part interior la podem tocar, no està contaminada. I ara ja ho podem llançar al cubell de les escombraries. El fet de portar guants no vol dir que no ens tinguem que rentar les mans després de treure'ns-els.